El president de la Generalitat ha vingut aquest divendres a Lloret de Mar per presentar el candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya, Albert Fernández, a les eleccions municipals del 2023. Després de parlar amb veïns i visitar uns quants establiments de la vila, alguns d'ells centenaris, han fet la presentació a la sala polivalent de la biblioteca. Pere Aragonès es mostra convençut que al maig de l'any que ve Lloret tindrà un alcalde republicà, Albert Fernández. Té passió per Lloret perquè té una actitud vital i política que encomana optimisme, projecte i sobretot també perquè recull tota l'experiència d'aquests anys d'Esquerra Republicana a Lloret de Mar, en què sempre que el municipi ha necessitat implicació, ha necessitat que s'assumissin responsabilitats per tirar endavant la vila, doncs Esquerra Republicana ho ha assumit i per tant doncs estem més preparats que mai per assumir la màxima responsabilitat del municipi. Davant d'una sala plena, Albert Fernández ha reivindicat la seva capacitat de lideratge. Tinc molta il·lusió, tinc moltes ganes, tinc empenta i crec que hem demostrat sobradament solvència en els darrers anys que hem estat en el govern municipal de Lloret i per tant tinc moltes ganes de tenir l'oportunitat de tenir totes les responsabilitats. L'alcaldable republicà ha estat acompanyat de diferents càrrecs del partit, a més dels companys d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament, on actualment són al govern amb 3 regidors.